som més que una botiga. Volem ser un lloc on et puguis compartir, on puguis viure, on puguis, evidentment, comprar, però amb valors. I per mi tan important com Molsa és el que ve al costat de Molsa o a sota, en el cas físic del nostre logo, és Rebost de Salut. Perquè Molsa és per cuidar la salut, és natural, però a més és el rebost és una cosa molt que ve de l'ànima, no? És on nosaltres guardem allò que ens enriqueix, no? Allò que estimem, el rebost. I el nostre rebost intenta ser, doncs, això, de salut, per ajudar-te amb tot allò que puguem amb la salut. Sagrada Família és la botiga insígnia de Molsa. Però aquí, a Sagrada Família, tenim també una altra part del nostre cor, no? del motor, que és la part de, on treballem tota la part de comunicació, disseny, relació entre les botigues, i aquí a Sagrada Família tenim un petit despatx i seria la seu, no fiscal, però sí la seu d'aquesta altra part de Molsa. Porto tot el que és el tema de comunicació del grup. I bueno, tot el que és maquetació de les etiquetes, de tot el que és el packaging, els pòsters, fulletons, flyers. La comunicació que volem fer a Molsa és el que fem per tractar de diferenciar-nos amb els altres. És a dir, transmitir el que és Molsa, el que és el projecte Molsa, el que és la cooperativa Molsa, la gent Molsa, i és el que ens interessa molt, diguéssim, comunicar i transmitir. Som gent Molsa!